Gairebé des dels 20 era una veu pública de la crítica arquitectònica i des del primer moment, s'havia afirmat com un modern. Com un modern va entendre Eugeni d'Ors, que l'any 49, quan Bovies encara era estudiant, el va convidar a exposar a Madrid, juntament amb Torres Garcia, Miró, Dalí, Oteiza, Zabaleta o la gent de dalt del set. És militantment modern com a membre de la Gruperra i com a arquitecte modern, en 30 anys acabats de fer, escriu, per exemple, a Mies van der Rohe proposant-li de reconstruir el seu pavelló. Amb aquest bagatge s'incorpora Buigas al catalanisme progressista i, a banda de la seva professionalitat, hi aporta també una actitud, la de la llibertat intel·lectual, una llibertat que pot posar-se en pràctica per criticar la Sagrada Família o per criticar la Barcelona de Porcioles. Al meu entendre, aquesta llibertat intel·lectual equival a dir en públic allò que racionalment es pensa, malgrat que incomodi o impugni el discurs dominant. Cal dir-ho perquè dir la veritat és una forma de compromís amb la pròpia societat. Per exercir aquesta llibertat intel·lectual cal tenir llibertat d'esperit, i això, en un país en el qual la llibertat era capada i castrada, insisteixo, tenia molt de mèrit. Però Buigas tenia una sort. L'altre dia parlàvem amb un amic, amb el Joan Fuster, sobre Pera, i em va donar una imatge preciosa per entendre, per provar d'entendre perquè Buigas havia tingut, a banda del coratge, aquesta llibertat intel·lectual. I em va dir que és algú, n'hi ha d'altres, a qui quan és jove li planten la llavor de la llibertat a la consciència de l'esperit. I aquesta llibertat, malgrat la derrota dels valors republicans, que són els seus, aquesta llibertat va créixer. És la llibertat que ell explica, i en el llibre es veu molt clar, a través de la tradició de la pedagogia republicana i de l'Institut Escola, que ell sempre ha reivindicat, i no deixa de ser significatiu que coincidís a l'Ajuntament de Barcelona, a l'Ajuntament de Pasqual Maragall, coincidissin Buigas, Camany o Marta Mata. Aquí, en el llibre, s'inclou una carta que li adreça, i us hi diré un fragment curt, perquè evidencia molt clarament, em sembla, quina és la idea d'educació que té Buigas, que és una idea d'educació que és exactament la seva idea de societat. Diu: per exemple, els nostres vells mestres tenien molt clar que educar volia dir formar i instruir nois i noies perquè obtinguessin el desenvolupament i l'expansió de la seva personalitat, però sobretot volia dir ensenyar urbanitat, aconseguir que els ciutadans fossin ben educats. I per això l'objectiu primordial de l'escola, per damunt d'altres temes informatius i fins i tot formatius, havia de ser la creació d'hàbits permanents, tan ferms i permanents que fins i tot sobrepassessin l'alumne i es transmetessin a tot el grup social al qual pertanyia. Hàbits de desenvolupament personal que havien de condicionar tota la vida: l'exigència ètica, l'interès per la cultura, la voluntat i l'orgull intel·lectual, la capacitat de recerca, però també hàbits de convivència social, la fraternitat, la responsabilització política, la urbanitat. Hàbits que feien del noi i de la noia uns personatges ben educats, reutilitzant uns mots que la vella educació havia emprat en termes de ridícula superficialitat. Aquests hàbits de convivència social són claus per entendre la dimensió civil d'Oriol Buigas.